Hola, sóc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez i he vingut a contar-vos un conte que es diu La història dels 5 germans. És un conte d'aquests de tradició oral que van pel món i que ningú no sap qui és l'autor, d'on van sortir, quan es van contar per primer cop. Jo el que sí sé és qui me'l va contar a mi, i me'l va contar l'Albert Los Mandrós de Manresa. Així que, Albert, una abraçada des d'aquí i vaig a contar-vos. Espero que us agrade. La història dels 5 germans. Hi havia una vegada 5 germans. Este que era el més fort, ja se li veu. Este el més ràpid. Este era el més alt. Este era el més presumit i moltes vegades portava anells. Tot i que a vegades els germans el prenien, que avui en dia tots són bastant presumits. I este era el més petit. El que passava és que el més fort a vegades se passava un pèl i li pegava al més petit, pumba, pumba, i al més presumit, pumba, pumba, i al més alt, pumba, pumba, i al més ràpid si el podia atrapar, pumba, pumba, i clar, tots ploraven, i llavors apareixia la persona gran al càrrec, que podia ser el papa, la mama, la iaia, el iaio, la senyo, i intentava posar ordre. Què està passant aquí? Mos ha pegat! Com que tu els hi has pegat? Tu has pegat als teus germans? Sí. I per què has pegat als teus germans? No sé, a mi m'agrada pegar. Com que t'agrada pegar? Com que t'agrada pegar? Mira que aniràs castigat a treure mocs del nas. Tu vols anar a treure mocs del nas? No, no vull. No, millor no. Molt bé, així m'agrada. Doncs en lloc de pegar, comença a practicar ajudar els teus germans. Vinga, fins ara. I el més fort, clar, va començar a ajudar el més petit, i a ajudar el més presumit, i a ajudar el més alt, i a ajudar el més ràpid. I un dia que el més fort va caure malalt, tenia tos i mal de cap, els seus germans el van acurrucar i el van tapar ben tapadet perquè aviat es posés bé. I així va ser. I conte contat, conte que s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat i que vosaltres també el conteu, perquè el conte no pari en la seva roda. Com podeu veure, hem fet les titelles de dit més barates i humils del mercat. Vol dir dits i un boli per a fer les caretes. Fins al proper conte.